la fraternitat humana, sigui amb els qui sigui, l'hem de trobar sempre. Jo diria que dies també que els musulmans celebren el ramadà, jo ho agafo molt de respecte, jo avui cap vespre assistiré al ramadà, hi aniré, per primera vegada. L'altre dia me vaig reunir també amb els de la sinagoga, amb els jueus, i jo estic intentant fer un camí aquí a Mallorca de trobament entre les tres religions. I me sembla, jo els hi agraï molt que em convidassin a participar-hi, perquè per damunt de tot, la nostra fe en Déu, les tres religions monoteïstes, tenim una única fe amb un Déu únic. I això, hi ha molts aspectes que mos relacionen. Jo el que intento és trobar els punts de confluència, ja que dins una mateixa ciutat com Palma i altres ciutats i pobles de Mallorca, ja amb un tant per cent molt gros, hi ha gent d'altres religions. I hem de saber conviure dins els nostres pobles. I no tan sols conviure, sinó col·laborar, perquè la convivència sigui una convivència en pau.